d'intentar programar un seguit d'activitats adreçades als joves, que joves on tenien de 18 o 17 anys a 35 anys, perquè no s'havia fet res en aquest sentit. O sigui, realment els joves s'havien fet polítiques, però pensant més en joves adolescents en una etapa molt concreta, que està molt bé, però hem deixat d'enfocar i fer activitats cap a l'altre sector de joves, que això una mica és l'alternativa a l'oci, d'alguna manera, o sigui, de l'oci nocturn. Des de la joventut, activitats on els joves s'hi puguin apuntar, però queda molt camí a recórrer, i el principal escull és el Consell de Joves. Des que he arribat, jo vaig arribar a un Consell de Joves que no ha funcionat, que tampoc s'ha organitzat, no s'organitza. Aleshores aprofito també aquí per fer una crida, perquè ara hem convocat de nou un Consell de Joves, crec que és per aquest dissabte, si no recordo malament, en el que la intenció és el que hem dit sempre, que el Consell de Joves sigui tan potent, sigui tan fort, que a la llarga, a mitjà termini, permeti ser els gestors de l'espai jove, com un espai autogestionat pels joves, on els propis joves puguin fer les activitats, puguin desenvolupar-les i puguin relacionar-se. Aquest és l'objectiu principal, i el que ha costat molt en aquests mesos, i això és una crítica generalitzada, ja no és només amb els joves, la poca motivació una mica de la societat per involucrar-se en el teixit, ja sigui associatiu, cultural, esportiu, juvenil, etc., que això preocupa i que hem d'intentar lluitar i treballar-hi.